Nosaltres ara obrim aquesta recta final del programa i ho volem fer al voltant de la salut, com passa un dijous de cada mes. Eh, la prèvia, abans de, fer, abans de debatre a la nostra taula o abans d'exposar de condicions a la nostra taula, ens, eh, volem buscar alguna dada, o algun estudi, algun article que ens xoqui al voltant de la salut. I aquesta vegada el vam trobar signat per en Joan Gabaldà, que és coordinador del Laboratori de Malalties Infeccioses de l'Hospital de la Vall d'Hebron. Joan, molt bona tarda. Molt bona tarda i moltes gràcies per convidar-nos. Gràcies a tu per venir. La invitació és molt fàcil de fer, després venia una altra cosa. Dèiem, un article on eh, es parlava de bacteris multiresistents, es parlava de que eh, la causa d'aquests bacteris multiresistents moltes vegades era la situació eh, d'abús mèdica que fèiem els humans ara mateix amb determinats tipus de fàrmacs. Així ho assenyalava Joan Gavaldà. Eh, uh, Joan, què vol dir això? Que hi ha un abús realment de, de, de l'ús d'antibiòtics per part de la societat? Sí, en aquest moment eh, es comença a parlar d'una cosa així com la crisi dels antibiòtics. Eh? I és degut a, a diferents causes. Jo, si vols, molt breument te'n diria que en són quatre, molt, molt, molt resumidament. La primera d'elles, com tu hes has dit, ha sigut perquè hem utilitzat amb accés els antibiòtics, no només amb, amb humans, també amb, ja ho sabeu bé perquè ja ho hem parlat diverses vegades, també en ramaderia, els hem utilitzat amb accés. Per altra banda, això ha creat que aquests bacteris s'han fet resistents als antibiòtics, i aquests bacteris que s'han fet resistents als antibiòtics s'han escampat. S'han escampat tant al regne, a tot el que és els el, humans, s'han escampat a la, a la part, a la part de, de la ramaderia i això ha fet que passin tant a la, a la part dels humans com al medi ambient. I això ha fet alguna cosa així com un ecosistema de les resistències antibiòtiques. I llavors la tercera causa, que jo li vinc a dir, i molt... Bueno, no jo, perquè jo no parlo amb boca meva, això ho diuen altres, ha vingut a dir algo així com la tempesta perfecta, que és la tercera causa. Des de fa ja forces anys no apareixen antibiòtics nous. Ens queden uns antibiòtics que són antibiòtics antics i que alguna vegada ja són tòxics. Ara sembla que comencen a aparèixer algun nou antibiòtic. I la quarta causa que aquesta molta gent no ho coneix, és que no tenim proves diagnòstiques ràpides per diagnosticar aquestes infeccions per aquests bacteris resistents i poder una altra molt més, molt més interessant, que és que no tenim una prova ràpida i immediata, immediata per diagnosticar quan no tenim que donar antibiòtics i quan no tenim que donar antibiòtics és quan tenen, els pacients tenen infeccions per virus respiratoris. Aquestes serien les quatre causes del per què. Uh -huh. Aquestes causes també... Hi ha un desconeixement sobre de, de la població sobre aquests medicaments, això és evident. Què es pot fer per pal·liar això? Um, jo crec que bàsicament és, és posar sobre la taula el problema de les, de, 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 de les resistències antibiòtiques, d'aquesta crisi dels antibiòtics. Um, tothom hem, hem estat parlant dels antibiòtics, jo dic que pràcticament com fos... Com fos com, com carmels. No? Eh, mm, hem d'aprendre a tindre cura dels antibiòtics. Jo, jo us posaré un símil ara. No? Els antibiòtics eh, són, són bàsics per la medicina tal com l'entenem. Els antibiòtics són bàsics, són evidentment curant infeccions però els antibiòtics també han millorat el pronòstic dels parts, prematurs, dels nens, dels nens per a terme. Són bàsics per, eh, per, per, per les cirurgies, per una cirurgia per col·locar una pròtesi d'un un, un maluc. I són, són imprescindibles per la medicina més moderna, per la medicina de, del càncer, per tractar un, quan, quan fas una quimioteràpia o, o pel trasplantament d'òrgan sòlid. Eh, sense els antibiòtics, la medicina com la coneixem no podria existir. I estem en un punt ara en què ens estan ja faltant antibiòtics per tractar aquestes infeccions tan resistents. Què hem de fer? Doncs hem de, hem de, ser, hem de ser conscients de una, coses, missatges molt senzills. Missatges tan senzills com entendre que els antibiòtics no curen els refredats. Em, em, perquè et facis un exemple, una, una enquesta que va fer als centres de, el Centre de, de Control de Malalties d'Europa, el CDC europeu, fins al 40% d'europeus no saben que els antibiòtics no curen els refredats. Mm? Molta gent va al metge i demana antibiòtics. Va a la farmàcia i demana antibiòtics quan està refredat. Coses com aquestes ens demanen els professionals que caudiem que, que a la població. No? És a dir, campanyes de conscienciació d'aquesta mena fer de l'antibiòtic una, una eina preuada, eh? tindre cura de l'antibiòtic. Bàsicament, la primera cosa que hem de fer és això, eh? ser conscients que estem entrant en una crisi dels antibiòtics, que l'antibiòtic cada vegada eh, tenim menys antibiòtics i que hem de tindre cura dels antibiòtics. Mm -hmm. Abans, és, també, si sí, ara jo em eh, si els antibiòtics, si hi ha bacteris que es fan multiresistents als antibiòtics, es podria solucionar creant nous antibiòtics. Sí, però ja... Aquest és, jo, jo que... O sigui, una part podria ser educar la població i l'altra és trobar la solució sí. farmacèutica. Sí, però eh, uh, aquí, aquí entrem a el que està passant ara. A antibiòtics, els antibiòtics són un tipus de fàrmacs que per la indústria farmacèutica no són rendibles des de fa un temps, des de fa ja bastant de temps, el nombre de companyies farmacèutiques que investiguen en nous antibiòtics ha disminuït. Als les industries farmacèutiques li és molt, molt més rendible investigar o treure fàrmacs pel càncer, per la diabetes, antiinflamatoris, que es puguin donar a pacients crònics durant un temps molt perllongat els antibiòtics ara ja no, trobaran, ja, no, ja, no, ja, no, ja no trobaran una nova penicilina que es pugui donar a, un percent, a, un, a una alta població, a una gran quantitat de pacients. Cada vegada més, l'antibiòtic serà un tipus de medicina molt personalitzada, que es donarà a pocs pacients durant molt poc temps. Ha de canviar, entre, fa mal dir-ho, el model de negoci. Es, que donar, es trobaran antibiòtics per poc i, i hauran de ser molt més cars. I això és difícil de, que, bueno, de trobar companyies que vulguin investigar amb aquests fàrmacs. Uh -huh. uh, aquesta situació, aquesta problemàtica, uh, a nivell europeu, a nivell d'administracions, com s'està afrontant? Perquè és obvi que uh -huh. aquestes solucions que estàs parlant passen per l'administració, primer de tot. Uh -huh. A veure, des del 2014, hi ha administracions molt importants i l'OMS van fer crides a que tot aquest problema es tenia que solucionar a nivell, a nivell global. I eh, bé, l'OMS ja ha fet un pla global per a les resistències antibiòtics i cada país té un pla nacional de resistències antibiòtiques en què s'afronta a diferents, en diferents punts, a nivell de clínica humana, a nivell de a nivell de ramaderia, però s'han de, de, posar, s'han de posar les eines. A nivell de la Unió Europea eh, s'estan començant ja a fer passos, per exemple, a que els antibiòtics a nivell de ramaderies, segons quins antibiòtics que es donen en clínica humana, no donar-los amb, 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 ramaderia, a nivell de fer, a nivell d'humans, el que se'n diu polítiques d'ús prudent d'antibiòtic, però jo crec que potser el més important és que... Eh, es posin cèntims perquè el que jo vinc a dir es torni a posar oli a la màquina. A l'oli a la màquina el que, vinc, el que jo crec que és molt important és que es posin cèntims perquè es torni a posar en marxa eh, la màquina de, de, del descobriment de nous antibiòtics, del descobriment de noves eines de tractament d'aquests bacteris multiresistents, que això fa molt temps que s'ha parat. Això és molt important que s'hi posi en marxa. S'estan fent coses, però són coses més de política d'antibiòtics, però falta encara posar otra vegada la màquina a funcionar. No? Uh, Joan, el fet que ara es viatja tant, per mm. exemple, que, que puguis anar a un país, mm. puguis tornar amb algun mm. bacteri o, sí. o no, això també sí. influeix en aquesta sí. situació? Aquest és un de... Un de clar, antibiòtica s'ha de, de, de pensar com un problema global, un problema global. De fet, i això t'ho poso a part, el Fòrum Econòmic de, de Davos considera l'estència antibiòtic com un risc econòmic i sanitari al mateix nivell que les guerres, inter que les guerres interestat o la crisi de l'aigua o cosa, el mateix top. Et donaré un exemple. Uh, bacteris que són resistents a molts antibiòtics que apareixen, per exemple, al sud-est asiàtic o a, la India, o a la Xina, al cap de no res es troben aquests mateixos bacteris a 10 països d'Europa, a Estats Units, a Austràlia, i això passa per la globalització. O sigui, no ja no existeixen les barreres. És, això és, és, és obvi. O apareixen a Espanya i de seguida les trobem. I això passa doncs, perquè eh, s'ha demostrat que ho porten els mateixos, les mateixes persones que viatgen, eh, es fan portadors d'aquests bacteris al seu, budell, al seu budell prim i això es colonitzen i això ho porten al d'allò. El, al, medi ambient, el seu medi ambient, s'ha demostrat que els mateixos avions a les, a les, a les, a les deixalles dels avions van aquests bacteris. És a dir, això és un problema de la globalització i això no es pot canviar. Uh -huh. Pel tema dels, eh, dels antibiòtics, aquesta resistència d'aquests bacteris que es tornen multiresistents, eh, què, què vol dir que es tornen eh, resistents? Ara deies, aquests són bacteris que desconeixem, no? no que venen no, no. de fora. No, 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 són bacteris que es bueno, coneixen. que es coneixen, però vull dir que estan fora del medi ambient i que de cop s'introdueixen al medi ambient. Però els d'aquí que es tornen multiresistents, que els antibiòtics ja no hi poden lluitar. Sí, digues. això és un... Això és un... És un eh, com t'ho explicaria... És un mecanisme d'arguinià. Eh, eh, tu tens una, una població de bacteris, que amb, amb aquesta població de bacteris tens bacteris que són sensibles i que són resistents tu eh, li li eh, els els eh, els exposes a un, a un antibiòtic, mates els bacteris sensibles, i aquells bacteris resistents es reprodueixen i formen una colònia de bacteris resistents que són els que perduren i els que es reprodueixen, i llavors això fa que tens aquella població de bacteris resistents. És una és un mecanisme d'arruïna. És per pressió dels antibiòtics. Jo jo dir donar un missatge final. El missatge final és que fins ara ningú ens ha dit que... que o sigui, fins ara els antibiòtics eren una cosa de, que teníem tots a mà, no? Que teníem a les nostres farmacioles, que anàvem, que anàvem i que eh, quan se'ns acabava l'antibiòtic, doncs pues, potser agafàvem el de la farmaciola del costat i ens el preníem quan estàvem refredats. Això no ho hem de fer. Els missatges fonamentals que hem de, hem de donar a la nostra població és els antibiòtics sempre s'han de prendre sota prescripció mèdica. Eh, eh, els professionals saben quan han de donar els antibiòtics. No hem de forçar el farmacèutic que ens doni els antibiòtics perquè li fem, un, li, li, li fem una... Fem una puta. Un flac favor. Un frateria, favor. No? Uh, no podem anar al metge i... i, i Dóm això, perquè ja, ja, ja tenen programes ells per, per donar receptes um, enrederides quan es troben d'allò. Cada vegada més hem de ser conscients d'aquest problema. Eh? Uh -huh. hem, hem, de hem de tindre cura d'aquest bé preuat. Eh? Uh -huh. I, i l'altra cosa que, que és molt difícil, jo, jo, jo sempre dic que és molt difícil entendre aquesta qüestió, perquè encara que és una malaltia, és més un concepte que una malaltia, perquè darrere d'això, encara que hi ha un malalt, no, la, la, la població general no visualitza un pacient com visualitza quan parles de càncer, diabetes, tuberculosi, sida, i darrere hi ha un malalt, però és un concepte. I perquè ens autoenganyem? Ens autoenganyem perquè sempre ens pensem que sempre tindrem nous antibiòtics. I ara estem en un punt que no tenim nous antibiòtics. I això és una cosa que hem de, hem, hem de ser tots conscients. I uh -huh. que, i que l'altra cosa final que vull... Pregunta el que vulguis, eh? però, uh -huh. però que és una, és, una, és una crisi o és un problema en què tothom ha de participar. Ha de, han de participar tots els agents, tots els agents sanitaris, des de metges, enfermeria, tothom que està en el món sanitari, els agents socials com vosaltres que doneu aquesta informació, L'administració, tothom ha de participar. Amb, les, amb el món anglosaxó, això ho fan molt bé. I el que esteu fent vosaltres aquí és molt important. Doncs Joan, eh, això ho fem perquè recollim el no. que us feu. Vull dir que moltíssimes I, gràcies. I jo, no, no, us, us ho tinc que agrair a vosaltres, perquè aquest missatge eh, amb la nostra societat encara no, no, no està i és, i és molt important que es comenci a, es comenci a donar. Eh? Val? Moltíssimes Molt bé, gràcies, doncs Toni. Joan, ah? eh, coordinador del Laboratori de Malalties Infeccioses de la Vall d'Hebron, gràcies per ser aquí. A tu et conec d'una altra cosa. D'una però... altra cosa de bàsquet, però eh, de moment aquí ho deixem així. Gràcies. Toni. Eh, deixem en Joan